Passadís al campió nàstic, és la Murta, l'estadi de l'Olímpic de Xàtiva, penúltima jornada de la fase regular. Insistim amb el Nàstic ja com a campió de Lliga. Passi el que passi avui, en les últimes jornades d'aquesta Lliga, el Nàstic jugarà la final per pujar a la segona divisió. Encara no té però rival. Moltes novetats en l'11 del Nàstic, a la porteria Tomeu Nadal, en l'equip titular també homes com Bartomeu, en l'11 inicial, i altres jugadors menys habituals com Xisco Muñoz, que avui farà de davanter. En punta, centrades de l'esquerra de l'Olímpic de Xàtiva, a les mans justament de Tomeu Nadal. Arrossegava molèsties Manolo Reina, torna a ser titular Tomeu Nadal. Pilota en profunditat aquí de l'Olímpic de Xàtiva. Surt per sobre dels 3 pals del porter avui balear del Gimnàstic de Tarragona. Primer atac de l'equip de Vicente Moreno, i jugada dins l'àrea, rematada i rebuig del porter local. Atenció, aquesta centrada de l'Olímpic de Xàtiva i gol de l'Olímpic. Gol de l'Olímpic de Xàtiva, minut 40 de partit, jugada ràpida, hem vist aquí la centrada des de la dreta, pilota aturada, i aquesta acció estratègia que acaba amb el gol de Quique Alcázar. Poc abans del descans avança l'Olímpic de Xàtiva, que encara té opcions d'assolir una plaça a la Copa del Rei, ja salvat en aquesta categoria de bronze. Veiem la repetició, falla potser la defensa, aquesta pilota s'ha passejat per dins l'àrea petita del Gimnàstic de Tarragona. Comença la segona meitat amb derrota provisional de l'equip de Vicente Moreno. Ataca a la dreta el Nàstic, centrada des d'aquesta banda, sacada de córner, la rematada de Xavi Molina, que marxa per sobre dels 3 pals. Atenció a la contra de l'Olímpic, i això podria ser la sentència, si més no virtual. Minut 55 de partit, gol d'Àlex, el segon de l'Olímpic de Xàtiva, una contra ràpida que culmina el futbolista de l'equip valencià. Ho veiem de nou, no hi arriba Pol Hueso, una altra de les novetats en l'equip inicial del Gimnàstic de Tarragona. Ho intenta l'equip grana des de la dreta, aquesta rematada al primer pal, la refusa el porter de l'Olímpic. Ara sí, gol de Xisco Muñoz, marca el Nàstic, gol de Xisco Muñoz, centrada des de l'esquerra, l'ha posat Ferran Giner, i al minut 60 de partit redueix distàncies al Gimnàstic de Tarragona. No és la primera rematada de cap aquesta temporada. Xisco Muñoz, sempre perillós també en accions aèries, i ha marcat Xisco Muñoz. És a dir, que encara hi ha opcions de sumar com a mínim un empat. Des de l'esquerra ataca de nou l'Olímpic de Xàtiva, centrada al ras i rematada que acaba en gol. Gol de Vaquero, minut 79, a 10, més el descompte del final, aconsegueix el 3-1. Vaquero per l'Olímpic de Xàtiva. Ara sí que pràcticament la derrota del Nàstic és un fet consumat, i ho intenta encara més l'Olímpic de Xàtiva, que busca el quart. El Nàstic, que no està mostrant la imatge que ens té habituats. Molts canvis en aquest 11 inicial, i atenció, perquè aquí hi ha mans de Pol Hueso, possiblement involuntàries, però l'àrbitre l'expulsa, vermella directa a Pol Hueso, que es perdrà el partit de diumenge a casa contra l'Elx Ilicitano. També serà baixa per acumulació de grogues el davanter Azcorra. Darrers instants de partit, torna a atacar per l'esquerra l'Olímpic de Xàtiva, pilota per Dani dins l'àrea, pot marcar Dani, gol de Dani, gol de l'Olímpic de Xàtiva, el quart, segurament la rúbrica, ja el darrer gol d'aquest partit. 4-1, derrota del Nàstic, que feia més de 3 anys que no perdia un partit per 3 o més gols de diferència. Va ser el Nuevo Zorrilla de Valladolid en l'última temporada abans del descens a la segona B, l'últim curs a la segona divisió. Com dèiem, diumenge a la tarda al nou estadi, l'Elx Ilicitano passarà per les instal·lacions del Nàstic, penúltima jornada de Lliga.